que sigui el torn de Junts per Catalunya. Moltes gràcies. Endavant per espai de 3 minuts. Moltes gràcies, presidenta. Bé, primer de tot, agrair a les compareixents les seves explicacions i bé, i l'escandall que ens han traslladat d'actuacions que s'estan portant a terme o que s'han portat a terme a la Corporació de Mitjans Audiovisuals. La veritat és que a nosaltres ens sembla que és un grup d'actuacions que efectivament són adequades, que van ben encaminades. En això no hi entraríem en absolut. El que d'alguna manera ens ha, diguéssim, la pregunta que els volíem traslladar en aquests 3 minuts i que ens ha despertat, primer, les seves explicacions, alguns detalls, com per exemple que no s'ha rebés cap queixa. Sembla evident que alguna cosa hauríem de millorar, perquè segur que alguna queixa, que més d'alguna cosa devíem tenir que fer millor. Per tant, que no hi hagi cap queixa és un mal símptoma, encara que després els avalorem i els posem en el seu just terme. Però tant de la seva intervenció com després, si volen, de la intervenció d'algun altre grup, de l'únic grup que m'ha precedit, me sorgeixen 2 preguntes. Una primera, que és això de la paradoxa de Popper, que és això de la paradoxa de la tolerància. No sé si hi han reflexionat vostès en referència que, bé, saben vostès que la paradoxa de la tolerància diu que si una societat és il·limitadament tolerant, doncs la seva capacitat de ser tolerant finalment serà reduïda o destruïda pels intolerants. Jo crec que la intervenció prèvia que hi ha hagut a la meva és prou explícita que aquest pot ser el final que patim tots. Per tant, d'alguna manera, com articulem això? Com ho fem? Si s'ho han plantejat, si no hauríem de ser més proactius, si no hauríem, d'alguna manera, de la mateixa manera que segurament aquí hi ha un debat sobre la nostra democràcia no militant. Al final, la funció pedagògica dels mitjans crec que no cal aprofundir-hi. A vegades potser caiem en la dictadura de l'entreteniment, en aquest sentit, i també és una reflexió que ens hauríem de fer. Més enllà d'això, si hi han reflexionat i si poden aprofundir-nos una mica amb això, dir que a la portaveu de Vox que s'acusi Vox de partit neonazi és una mostra de la llibertat d'expressió que ha d'haver-hi als mitjans. No, sí. Diputat, hauria d'anar acabant. Igual que en el seu cas, en tots els partits que estem aquí, rebem, com no pot ser d'una altra manera, crítiques quan no fem les coses bé i se'ns defineix per les actuacions que fem. Només dir que a veure si poguessin fer aquesta reflexió, que aprofundir en això, ja vaig acabant, presidenta, i reiterar les gràcies per la seva compareixença.